Marcel és un nom que m'agrada molt i a més és un homenatge a Mallorca, no? La mà i el cel, que són sempre presents, i cranc simplement és el meu signe zodiacal. No ho sabria definir, m'agraden moltes coses i crec que a cada disc he canviat de coses i he ficat ingredients nous o netrets, no? El que sí que sé segur és que darrerament he tornat a retrobar-me amb el piano, que és un instrument que jo tenia una mica oblidat o una mica en fora, no? I crec que pas molt de gust estant amb ell i fent coses amb ell. Esperava un final obert, un adeu que era impossible, un amor etern. Si ara fossis aquí, abraçat en el teu nom, seguiries cercant el nord, seguiries cercant el nord, seguiries cercant un nord. Passes temps i encara penso en tu. Eren líquens, eren fòssils, eren un. Sé que esperes un final obert. Jo una dansa exquisida, crit en el cel. I si ara fossis aquí, abraçat en el teu nom, seguiria cercant el nom, seguiria cercant, seguiria cercant un nord. Significa moltes coses. Significa, sobretot hauria de significar bellesa, pau, ràbia, significa gelosia, significa violència. Crec que la música és art per excel·lència, no? Jo he vist... he vist nins plorar escoltant música i he vist gent major erissant-se la seva pell, no? Els cabells de la pell. Per tant, jo crec que és algo necessari i imprescindible en la nostra vida. Així matam els temps, resam misteris, pintam el vent, faríem acords si tu no hi ets.
així omplim el temps i ballem danses inconscients. Ens abracem per davall sa pell. Si tu no hi ets.